Una hora parlant. Parlant de què? I els verbs són tan complicats. I els pronoms febles són un festival. I després d'aquesta trobada, què farem? Els verbs i els pronoms s'aprenen practicant i parlant és com vivim les llengües. A més, compartir l'illa passa volant. Podeu parlar de per què la Posidònia no és una alga o com de difícil és trobar casa per a tot l'any. Després de la primera trobada, podeu tornar a fer un cafè, visitar una expo o estalonar una figuera. Com era? Una senyal? Un senyal? Femení, masculí... No sé si ho faré bé. Tranquil·la, el voluntariat no és fer escola. És parlar amb algú que vol millorar el seu català, donar-li confiança perquè el practiqui i perdi la vergonya. Hi ha molta de gent que necessita aquest espai per llançar-s'hi. Per cert, és un senyal.